Amados radioyentes, bonito y hermoso paisaje aquí en Cineu. Sí. Estás escuchando una melodía hermosa. Si se te remueven los intestinos, es porque naciste en esta hermosa tierra. Licenciado Miguel, ¿cómo estás? Explícanos un poco, ilústrenos. Vale. Sentivo que hicimos un riqueta i tot això. Bé, fa una trentena d'anys a Cineu ja van superar un petit coronavirus, que va ser de lotes del grup d'esplai que van agafar una salmonelosis. Por un huevo nial, ¿cierto? Sí. I entre tots en sortirem. Ho van passar punyetero, van haver de córrer a l'hospital mil coses, però al final tot va quedar amb una cançó. Ja llavors passarem. En Xisco Fulli va ser el que va fer la música. En Joan Corone m'ho ha passat... Estimado vecino, Joan. En les noves tecnologies ha passat del vinilo, m'ho ha passat en el mòbil, no sé com ho ha fet. I el autor de lletra va ser Johann Sebastian Mastropiero. Bé, Oh, licenciado. començam el CD. Prendido, pues vamos. Avui xerrem de percussió però la part castanyetes. Bé, fa molt d'anys, la gent, la percussió, quin va ser el primer instrument de percussió? Segurament va ser... La bambayeta, ¿cierto? Què va passar? Que qualcú va agafar dues pedres i en dues pedres anava fent percussió. Va passar bé, al mateix temps, segurament, en dos trossos de fusta, o sigui, amb el que tenien a mà anaven fent percussió. Més endavant, veig, a Mallorca, abans hi havia... Son conchas. Aquest tipus de barbaretxa grossa. El que passa que ja no em queda perquè te moren menjats tot, ja he mort d'un dia de Galícia, però llavors, veus? Ho empleava per fer percussió. I també el podien emplear. Si usted un instrumento por cualquier cosa, licenciado. Això ja seria unes castanyetes. A Itàlia, per exemple, a les castanyetes les diuen nàqueres. Nàqueres, si vols fixar, a Mallorca també hi ha una parada d'aquells que les diuen nàqueres, que ja no en queden quasi. A partir d'aquí, veus aquest so, si ho comprem, després en tornen a parlar, perquè fan una castanyeta albicenca. Veus? ¿Sos de madera? Está saltando, creo, cosas en el... No passa res, però després vas a Mercadona a comprar una congelada i ja la coneixen. Vale. Berberechos, hermano, prosiga. L'altra vegada ja vàrem veure que el músic i la gent per tots són iguals. En les xeremies, trompa per amunt, trompa per avall. I doncs la castanyeta passa el mateix. Per exemple, a l'Àfrica i en el Marroc toquen aquest tipus de castanyeta, veus? Su sonido... Després, això se diuen carcabas, veus? Aquí se m'he grosso. ¿Lo sabes? Carcabas. Búsquenlo en Google. Això són anomenats el terme marroquí. Després venen, per exemple, a l'Àfrica, ¿Cómo se llama esto, señor licenciado? això es diu un garrot. Això a l'Àfrica, a Sud-amèrica, per exemple, en plen, Esta vaina... ¿Qué es esta vaina? això són ungles de porc. Como caminante, ¿cierto? Sí, porque caminante cuando te manches tú. Ahora mismo cambiaré un saco de frijoles por unos de ellos. Sí, pero ya lo han fet manicura ni aquell, Vale. Després tenim... Arribarem a Mallorca amb bones, veus?
seria la castanyola al Vicenque que heu vist abans, que és més grossa, veus? La castanyola al Vicenque, les castanyetes mallorquines i menorquines per l'estil, val. La castanyola al Vicenque, suma aquí no que fa. De Ginebra. Ginebra. Huele a gloria, señor licenciado. Per què t'agrada Ginebra? I això és Ginebra. Veus? Aquestes són més noves, aquestes són molt antigues. Aquestes són modernes. Bé, de manera perquè veieu, Prosiga, señor licenciado. veus? Que assenyala, ara dicen que els més grossos són que assenyales, els més grossos aquesta castanyeta mallorquina i és aquesta, veus? Bé, tot el coneixeu. Aquí hi ha una petita varietat, aquestes són molt antigues, aquestes també. Diferentes castas, ¿cierto? Sí, després aquí tenim les castanyetes, veus, normalment empleaven, per què es queden de dos colors? Perquè normalment empleaven la part xeraca de la línia, la part de fora, que no era tota negra. Bé, ja en parlem un altre dia perquè avui anem a Viera. Mientras el señor licenciado está haciendo un pequeño refrigerio, vamos a hacer un pequeño check-in para que veas cómo está encima de la mesa, ¿cierto? Bé, molt bé. Veus, les castanyeta, això de maldo, se fa amb un trosset d'uestre o de melé o de granadina, veus? Això és maldo. Ja, el maldo, ja, una castanyeta a punt de fer. Amb un gruix d'un centímetre, bé, ja en parlem un altre dia, Visto el molde, prosiga con la lección, señor licenciado. Molt bé, veus? I doncs, no Remi m'ha dit que només empleava canya. Sí, veus? Si no teniu castanyetes, podeu emplear unes coses de quilòstra. Cualquier cosa es un instrumento, ¿cierto? I si no teniu de fusta, que segurament no en teniu, les podeu agafar de ferro. Fes un tutorial per Google aquell i vos explicaran ritme de cueres. D'acord, i ara per acabar, i perquè sapigueu que els instruments musicals han de fer cançons actuals, preparat? Les digo. Coronavirus, això que en boom, ve de la merda a porgar fum. ¡Grande canción del licenciado! Estamos aquí una vez más. Pero, por favor, no se vayan, que no encuentro el porongo donde está. El chahuaco está justo aquí, se me había ido. Pero, dale a like. Si te gusta el vídeo.